Aquesta és la foto de família que ens ha deixat l'acte de presentació de la primera edició del Tribu Fest. Tribu Fest surt de dues famílies amb infants, que ens agrada molt. Ens agrada molt el festival, ens agrada la bona música, ens agrada gaudir de temps amb família i vàrem dir, ostres, com que pensàvem que a Mallorca faltava aquest concepte de festival. Que s'expressi tant com vulgui. I no hi pot haver festival de música per a la família sense Damaris Gelabert, que enguany celebra la gira dels 25 anys de carrera. M'acompanyen The Grow Up Singing Band. Són quatre joves músics liderats pels meus dos fills, que és una banda de música jove amb repertori propi que està fent temes en anglès, en castellà, i a part d'ells, doncs, a l'escenari també tindrem un grup de nens ballarins i d'adults ballarins. A, B, C, D, E, F, G. A més, el concert de Damaris Gelabert al Tribu Fest, que se celebrarà l'1 de juliol al Parc de Sa Torre a Felanitx, marca també una aturada sense data de retorn als escenaris de l'artista catalana. És un any especial perquè sí que és cert que pararé de fer concerts, almenys de forma indefinida, no sé si tornaré o no, però vull dedicar temps a la composició i també a la producció. Quan somriu, quan somriu. Xanguito, que avui ha posat la nota musical a la presentació del Tribu Fest, serà un dels plats forts del festival, en què adults i infants podran gaudir de les actuacions de Monkey Doo, Lali Bigut, Sentiments en Family Band, Siamese DJs, així com dels tallers i espectacles de carrer que ha preparat per a l'ocasió el Circ Bover.